Sabies que pots tenir una sinusitis crònica i no tenir gairebé cap molèstia? La sinusitis és una inflamació dels sinus paranasals, unes cavitats plenes d'aire que tenim entre el nas i els ulls. En tenim a diferents punts: als pòmuls, els sinus maxil·lars, al front, amb els sinus frontals, entre els ulls, els etmoidals, i una mica més endins del crani, el sinus esfenoidal. I no totes les sinusitis fan mal al cap o a la cara. Les que anomenem silencioses poden passar desapercebudes durant molt de temps. Els símptomes més habituals: nas tapat sovint, mocs espessos que no surten o que baixen cap a la gola, pèrdua d'olfacte, tos que no marxa i, a vegades, com sensació de cap carregat i com una boira mental. Les sinusitis cròniques més evidents poden fer més dolor i pressió a les galtes, al front, a les celles, però totes dues són persistents i poden afectar la qualitat de vida si no es tracten. Reenvia aquest vídeo a qui creguis que li pugui interessar. Salut Inspirat!